plantejar, que voldria compartir amb vostès, és que, malauradament, avui encara hi ha escons buits. Encara hi ha 3 escons buits, del president Carles Puigdemont, del conseller Lluís Puig i del diputat Rubén Wagensberg. Aquesta és una anomalia que hem de ser capaços de poder reorientar. Hi ha tots els elements per poder-ho fer possible, però en qualsevol cas, des d'aquesta presidència i d'aquesta mesa serem extraordinàriament sensibles a això. Els vull traslladar a vostès, diputades i diputats, i a tot el poble de Catalunya que la mesa d'aquest Parlament garantirà aquest principi d'inviolabilitat parlamentària. Cap diputat no pot ser perseguit per expressar les seves opinions o per exercir lliurement el seu vot. Des d'aquesta presidència insistirem d'una manera intensa. Però aquest principi fonamental, que semblava tan evident i tan obvi, no ha estat malauradament respectat els darrers anys. Prova d'aquesta circumstància és que la presidenta Carme Forcadell fos condemnada a 11 anys i mig de presó per permetre un debat parlamentari. Deia la presidenta Forcadell: en un Parlament s'ha de poder parlar de tot. S'ha de poder parlar de tot. En aquest sentit, seguint aquest mateix compromís granític amb la democràcia, em comprometo, doncs, a protegir els drets de tots els diputats i diputades. En aquest Parlament s'ha de poder parlar de tot i s'ha de poder debatre de tot, sense pressió de cap altre poder públic ni l'amenaça de poder ser privat de llibertat. També voldria subratllar que un dels reptes més transcendents del nostre país és revertir l'emergència lingüística del català i també de l'aranès. El retrocés del seu ús social, especialment entre els joves, representa una de les alarmes més evidents que hem de poder atendre en la màxima celeritat i consens. Per això espero que aquesta sigui la legislatura del català i encoratjo els grups parlamentaris a fer-ho possible. Així mateix, com a president d'aquesta institució, em comprometo a contribuir a la recuperació dels espais d'ús en què la llengua ha perdut presència.